Benvinguts i benvingudes una tarda més aquí al pavelló de Suècia en aquest recital poètic i musical organitzat per la Plataforma pels Drets Polítics i Democràtics de Berga. Quan la Plataforma pels Drets Polítics i Democràtics ens va convocar i ens va convidar a organitzar un acte, des d'Òmnium vam pensar de seguida en un recital de poesia acompanyat de música. En els moments actuals, amb polítics, líders socials, mestres i gent de peu, empresonats, exiliats o imputats, i davant l'espectacle esperpèntic d'aquest judici farsa que anem presenciant per capítols, cal que ens aferrem més que mai al pal de paller de la cultura i la llengua. Un poema del Corpus del 2005, que és un sonet dedicat a la Guita Grossa. Vagi per tu, guitaire, el vers roent escrit amb tres fuets i altes guspires. Vagi per tu, que glops de foc respires i sant l'escut de Berga al cel lluent. M'agrades, guita grossa, goig vivent, i quan folla a la plaça se'm capgires i amb càlids ulls d'amor de sobte em mires, sento que em bat el cor a més de cent. Màgica i ancestral, tot senzillesa, mestressa de la bota i ves de llum, no he vist en lloc del món tanta bellesa. Guitaire, obre'm pas enmig del fum, que avui compartirem l'embriaguesa d'alçar la barra al vent i fer petum. El cel sigui. Presos polítics, exili. Presos polítics, exili. Presos polítics, exili. Presos polítics, exili. El poema que us llegiré es diu El llaç groc i és del Quim Ponsa. Tan sols amb un llaç groc t'escupo la cara. Em desfaig en milers de fragments cromàtics, com les gotes de saliva que surten de mi, i tots els fragments retornen a la llum en groc. Penso i repenso la foscor de les fredes garjoles i intueixo l'au que entra i surt d'entre els barrots. L'aire enjugassat s'esquilla lliure per les cel·les amb la mateixa fragilitat que fa volallar el meu llaç, que penja d'un imperdible per no perdre'l del meu pit. Tan sols amb un llaç groc et mudo la cara i l'esguard. Et faig voltar i voltar caçant mosques entremaliades per arbres, fanals, façanes, senyals i refotudes finestres. Jugo amb tu i la teva sublim, la teva enorme estupidesa, la teva i la dels teus fiscals, la teva i la dels teus tribunals, la teva i la dels teus llepaculs periodistes, la teva i la del teu govern, la teva i la de la teva Constitució, la teva i la de la teva policia, la teva i la de la teva bandera, la teva i la de la teva pàtria corrupta, la teva, sobretot la teva. Amb el meu llaç groc t'escupo a la cara. Poema del sí, primer acte de sobirania plena. Si ets capaç d'imaginar el futur, sense retrets, a cada instant, sabent que això no és cap quimera, i pots comprometre't sense odiar aquells que t'odien tant per ser com ets. Si no banderes cap més causa que les teves causes quotidianes i pots somiar la llibertat, incloent la llibertat de tots els altres.
Si saps que la por són només les teves pors i lluites per superar-les cada dia. I dubtes molt, perquè és dubtant que pots pensar i et reconeixes i et saps conflicte. Si pots desobeir com qui vol actuar contra l'ordre inquisidor de l'obediència i et sobreposes a les seves amenaces perquè saps que no són més que la impotència de l'odi i hem quedat que tu no odies. I prens partit un entre tants, conscient del valor que té la vida, perquè és en el viure on rau la sobirania. I et veus imaginant aquell demà i només en fer-ho ja es torna una mica més possible. Si és l'impossible el que ara ens cal i ens fa de far i encén la nit i cuidar-nos vol dir acceptar-nos i estimar-nos, protegir-nos. Si saps que guanyar vol dir insistir, fracàs rere fracàs, que som cicatriu i poble i no dubtes que és el somriure, el gest més radical en temps de guerra. I t'abraces als teus, que els herois són sempre anònims i les bruixes fatilleres i la història és tota d'elles i mai no ho direm prou i gràcies sempre. Si ens ho podem jugar tot, a cara o creu, a un cop i prou, a un tot o res, un dia i prou, i tot és tot, que és ara o mai, me'n vinc amb tu, prenc el carrer, sense dubtar, que som milions. I aquest meu sí, que no és pas sec, és sí que aferra, perquè no firma, només qüestiona. I això ja és molt, ara que tomba, que s'allibera. 1 d'octubre de 2017, David Caño. Joana Raspall, duet. Inventem-nos un cant. No són vàlids els compassos que marquen els altres. Inventem un nou ritme amb paraules que, sortides dels llavis que es besen, són poemes d'un llenguatge o no. Inventem-nos un cant on les notes tinguin tons purpuris, on s'encantin les pauses en un èxtasis de pura delícia, de suprema bondat. Que s'acordin les veus en perfecta harmonia, com la gama perfecta del verdor en el prat, del blau en el cel i rojós en la flama. Inventem-nos un cant i cantem-lo i deixem-nos lliscar amor enllà. No em vulgueu dir d'allà on sóc, perquè ja ho sé. Sóc d'aquí, d'aquesta terra on el meu esperit s'arrela, la meva terra. D'aquesta terra que podeu cobrir amb banderes i amb parracs, els que vulgueu, i canviar-los, i esquinçar-los, i cremar-los tants cops i tantes vegades com la vostra supèrbia us meni. Si podeu, que les meves arrels hi seguiran arrapades, alienes a la fúria amb què trepitgen la meva terra, els vostres peus, i piqueu-me, si això us fa sentir més forts, i escopiu-me, i escopiu damunt les flors que vetllen el descans dels nostres morts. I mateu-me, malparits, que les meves sangs regaran aquesta terra, la meva terra, perquè hi brotin més germans. Haikus per la llibertat. La terra sagna, a cops de tanta aixada enverinada. D'un poble digne, malgrat la sang vessada, la pell no muda. Tenim paraules contra tanta ignomínia, ardents i lliures. Clamem consignes de pau i d'esperança, tossuda lluita. Alcem senyeres que romandran invictes. Som un sol poble. Bomba. Cadira no amagui l'eina esmolada amb la qual gravaràs la paraula del nom dels verins i les dosis del fil que tot ho lliga i t'abraça. Que fer-ho sigui l'acte més cert en la teva vida. Que no deixis en pau la pissarra, ni el granit, ni el marbre, ni la carn, ni la pluja, ni els firmaments de l'ànima. Que despertant així, siguis la fúria del xiscle de l'univers, que no et moris mai, que siguis salvatge, la fletxa secreta dels boscos, l'onada infinita de l'oceà, que no t'ho callis, que abans de deixar la teva vida en blanc, explotis. Thank you.
del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no creiem en les fronteres si darrere hi ha un company amb les seves mans esteses on per vindre alliberat. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no ens mena cap bandera que no es digui llibertat, la llibertat de vida plena, que és llibertat dels meus companys. I volem ser per caminar, i caminar per poder ser. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no sabem himnes triomfals, ni marcar el pas del vencedor, que si la lluita és sagnant serà amb vergonya de la sang. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. Seran inútils les cadenes d'un poder sempre esclavitzant, quan és la vida mateixa la que ens obliga a cada pas. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no creiem en les fronteres si darrere hi ha un company amb les seves mans esteses on per vindre alliberat. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. ...1714. Quan s'anava escolant nostra ciutat dins del setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat, a dalt del campanar, a cada estrebada, movia el seu badall desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegant d'odi i de gana, quan s'esberlava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava, assometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, i el llop amb la casaca de soldat, i el lladre de la terra forastera ens ho deixaven tot esmicolat, feia un so ronc com un grinyol de fera la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plorar de ràbia i de despit, plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campanya altiva perquè havia tocat assometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons somicant, digué adéu a les germanes. La varen fondre sense més raons i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mala anyada, des del rei que, escanyant la llibertat amb la mà, va deixar-nos profanada la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat,
i amb tanta fúria que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria. Que s'hi aixeca la força i el punyal, i l'ungla de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, que el so de la campana és immortal. I encara, encara sona la campana, encara sona. Hi ha qui no la sent, qui té l'orella molt resposa, qui l'aparta amb un mal pensament, però encara repica sometent nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tot hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu quin so més fi. No és el cor que us enganya. Tant si segueu de les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fatiga i us aplana, tant si sou pobres, cridaires o bergants, fills de la lluita o de la calma casolana, tant se val que si sou catalans, hi ha alguna cosa que us farà germans. Aquest so, aquest plor de la campana, la varen despenjar de vora el cel. Encara més amunt, ara repica, ni grapa de butxí, ni focs corudel. De mal no poden fer-ni gens ni mica. Canons i lleis i forques, això rai! Se'ns menjaran segons la seva gana. Però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana. La llibertat és un nen jugant a viure en ple carrer. La llibertat és un somriure tan intens i apassionat que confon el plor i se'l fa seu. La llibertat és l'abraçada, la carícia, el bes i l'estimar-te, imperfectament sincer. La llibertat no té sexe, ni ideologia, ni religió. La llibertat no té bandera ni color, o en tot cas té tots els colors i totes les banderes que puguis imaginar, destrossant qualsevol discriminació. La llibertat trenca la frontera, mata l'esquema i aparta el límit. La llibertat agafa de la mà la dignitat, l'escampa arreu i l'omple de respecte, de justícia i la col·lectivitza. La llibertat és la vida honesta, la teva, però també i sobretot la de tots. La llibertat és fer del senzill triomf inevitable i creure i saber que tot està per fer i fer-ho, o millor, viure-ho, i arribis o no, i valorar-ho. La llibertat és vèncer la por a equivocar-se i permetre-t'ho, i saber guanyar perdent, i perdre guanyant, si cal. La llibertat no té identitat perquè és tan autèntica, única i exclusiva com persones hi ha en aquest teatre enorme que habitem. La llibertat no és sentir-se lliure en un món imposat i impostat. La llibertat és precisament saber que no ho som dins d'aquest món de lliures. La llibertat és alliberar-nos del sistema, de les lleis i dels dogmes, no fugint, sinó sent, i viure-ho honestament, la vida honesta. Que no cal trencar, córrer, condemnar o destruir, la llibertat és la joia de viure, la felicitat de l'instant, el plaer del present, el gust dels teus llavis. I si la llibertat no fos res més que viure amb amor, honest, tendre, senzill i sincer, i des de l'amor lliurement alliberar-nos, pas a pas, porta a porta, mur a mur, repte a repte, i finalment llibertat, que no serà un lloc, ni una meta, ni un paradís, ni una fi, serà el convenciment i la fortuna d'haver-nos alliberat durant el camí. Que què és la llibertat, doncs? La llibertat ets tu. És agafar-te la mà i avançar amb el viure i el sentir l'alliberament a cada alè de vida compartit, conjugat i respirat. Et respiro i em sé i sento lliure. I ho faré fins que em prenguin els pulmons. Inspirar-te i expirar-te. Inspirar-te i expirar-te. Lliure. Fins a l'últim alè, la llibertat de viure't. De la Joana Onton, foren temps. Foren temps, direm un dia, foscos com la negra nit, quan la injustícia feria i embalava l'esperit. Foren temps de tripijocs, de mans negres que ofegaven. Lluitàvem amb llaços grocs contra els lladres que manaven. Foren temps de dictadura, a penes dissimulada, de repressió pura i dura, l'extrema dreta enquistada. Foren temps. Va passar aquí. I parlarem en passat. Tant de bo que sigui així i acabi aquest disbarat. L'aventura municipal.
Venturós aquell qui, de veïns, coneguts i saludats, amics i emparentats, mereix la confiança exquisida de convertir-se en el màxim representant. Cap poder no és tan genuí com el que et ve del teu veí. Venturosos els pobles, les viles, les ciutats prou xiques com perquè els habitants de qualsevol sexe i edat coneguin regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses, de fer un got al bar, o de comprar a la botiga, o de passejar pel carrer, o de ballar la festa major, que en aquest cas vol dir Patum. Venturós aquell o aquella que és escollit i reconeix l'honor de servir la ciutadania més propera, i s'hi esmerça sense egoismes ni ambicions espúries, i s'arrisca la confrontació dels poderosos en l'exercici preciós del càrrec. Ja que el poble m'ho demana, diu el Garrofa, compliré sa voluntat. Però compte, el Garrofa és un puta que només procura per ell. Venturós aquell qui pateix la repressió per l'esforç de servir el poble i lluitar per la justícia, la de gènere, la social i la política. Quin jutge, quina fiscal, quin policia li podria negar l'autoritat que li ha donat la ciutadania? On recau el principi de la sobirania, sinó en cada persona, en cada municipi? Venturosa ets i venturosa siguis, benvolguda alcaldessa Venturós. Per sempre siguis habilitada. Aquest poema, Apel·les Mestres, el va escriure el 1915 i a cara als bàrbars germànics la força de la democràcia de l'Europa occidental. Titula La Marsellesa, agafa aquest himne com a bandera. Teniu molts canons i ametralladores, morters a desdir, sabres i fusells, autos i furgons i locomotores, ho teniu blindat tot com els cervells. Teniu, a més, la brutal franquesa de dir-vos senyors del món i l'espai, però no teniu una marsellesa, ni la tindreu mai. Teniu municions per girar de caire tot allò que el pas us gosi aixecar. Teniu avions per dominar l'aire. Teniu submarins per sotmetre el mar. Teniu el que cal per intentar l'empresa d'esclafar el món sota vostre peu. Però no teniu una marsellesa, ni mai la tindreu. Teniu molts soldats, tots d'igual alçària, tots d'igual al plom de ferocitat. Més que homes són parts d'una maquinària on no desdiu res, on tot va ajustat. El que no teniu són homes d'empresa que avancin un pas si no els ho maneu, perquè no teniu una marsellesa, ni mai la tindreu. Teniu dintre el cap un cervell de roca on heu arrelat el convenciment que tot el que és nat per dret vos pertoca. Homes, terres, mars, fins al firmament. Teniu la virtut de la tossudesa, la que mena lluny perquè va d'espai. Però no teniu una marsellesa, ni la tindreu mai. Teniu filòsofs, meravella i pasma, que el sentit comú giren del revés. Teniu molts doctors, però l'entusiasme, aquest foc sagrat, no sabreu el que és. La raó de l'ésser mai l'haveu compresa. Ser-vos heu nascut, ser-vos morireu. Per això no teniu una marsellesa, ni mai la tindreu. Sabeu mot per mot les lleis d'harmonia, fuga i contrapunt i composició. Sabeu fabricar una melodia amb regle i compàs i gran precisió. Heu fet mil cançons al vi i a la cervesa, al feroz Atel i a la Lorelai, però mai heu fet una marsellesa, ni la fareu mai. Sabeu molt de tot,
fins a veu de riure dels drets conquerits per l'humanitat. Més d'això que sap l'home que neix lliure, de viure i morir per la llibertat, d'això no en sap res, vostra saviesa, i per això els llatins mai dominareu, perquè no teniu una marsellesa, ni mai la tindreu. Stella splendens in monte, ut solis radium, miraculis errato, exaudi populum, concurrunt universi, gaudentes populi, divites et egeni, grandes et parvuli, ipsum ingrediuntur, ut cernunt oculi, et indere vertuntur, gratiis repleti. Stella splendens in monte, ut solis radium, miraculis errato, exaudi populum. Gec en un pedrís llampant a mig camí del món. I entre el mestreig i el llebeig m'he fet a tu. Aquí vaig néixer i aquí em faran la pell, si m'ho permet, esclar, la sínia inescrutable del destí. Un clam somort, proper, intueixo en el teu llavi clos, que frec del bes m'empenya el món i en el gemec desvella el trem. Per tu he sortit del dol recer per enfrontar-me al llamp i al vent i a la remor callada de la teva veu, que en el sender glateix sense saber per què. I qui m'acull en el tombant de cada jorn? El pensament reposa sobre el cos dorment com una farda dalt d'un bastàs de capçana. Poc li dec a l'atzar i molt més a l'afany i a la fermesa, que cada cleda al pas he fet bocins, no pas d'una pensada, sinó d'una embranzida. He après a cops a fer el cor fort i a esmolar les dents quan cal davant qui no entén de raons i a no callar el teu nom fins a la fi del temps. La meva fàbrica, que no era meva, però que em la sentia com si ho fos, i ara que m'he jubilat, ella allà s'ha quedat i jo m'adono de lo molt equivocat que anava. La meva fàbrica, una més del Llobregat, una qualsevol on es transformava aquell cotó polsegós, ple de restes de tabac, de fibres curtes i llargues, on no hi mancaven aquelles juguesques de joventut que amb els anys es veien criaturades perquè semblava que havien posat seny. Allà dins hi havia de tot. Els que patien i els que s'ho tiraven a l'esquena, com a tot arreu. Gent que maltractava pel sol fet de tenir un càrrec i que quan eren al carrer tothom els feia vores. A ells els semblava qui sap qui eren i anaven a parar la mà com l'últim aprenent. Treballadors anònims, persones anònimes, que han passat per la vida sense gosar dir, sense gosar fer, i amb aquell temor, sempre amb aquell mateix tarannà, aquella rutina del anar fent, i que no fos dit. He conegut a dones i a homes que hi han deixat la pell, i s'han esllumat de valent per aquella esquifida prima, que els suposava uns centimets de més, i tot plegat per a què? La meva fàbrica, aquell edifici en forma de sabates, tancada, en altres temps fins i tot emmurallada, on antigament la llum entrava per aquells grans finestrals, plens de borra enganxada, amb vidres centenaris. Allà dins hi convivia el soroll amb la pols,
el xafarder amb el callat, el llapó amb el discret, el treballador amb el gandul, i jo. I jo que em pensava que la fàbrica era meva, i per molt que em digués que no, no ho sabia veure. La Leonor. La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes, encara hi deia. Sí, senyor, i bones tardes. La gent se l'estimava, la Leonor. Tan tendra. I ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc, la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia, sí senyor, i bones tardes. Miquel, Martí i Pol. D'Àngel Guimerà, himne a Catalunya. Oh, Catalunya, mare nostra, mare del cor que venerem, respira fort i aixeca el rostre, mentre el món sigui món, et voltarem. Endavant, endavant, que ets nostra mare. Sàpiga't tu, que Déu ja et sap, i el teu terrer és teu encara, amb l'ànima damunt, de cap a cap. Regada amb sang, la terra és bona. Tingues el mar clavats als peus, un braç en l'aire per l'escona i amb l'altre arrapa't fort als Pirineus. Amb nostra llengua, franca i noble, crida'ns a tots que ens respondrem. Som una terra i som un poble. Tant drets com caiguts, poble serem. Caiguts avui i enmig de runes. Demà, el peu ferm i en l'aire els cors, sense captar d'enlloc engrunes, sense lligams de ferro ni de flors. Va, doncs, oh pàtria, que t'ho imploren damunt la terra els qui s'hi estan. Davall la terra, aquells que foren. I més lluny que els estels, els que vindran. Que no ets pas morta, ets adormida. Amb ta bandera els vents remou. Sigui tothom a l'embranzida i cauran els castells quan diguis prou! Himne Catalunya. Aprofitant que hi ha actors de teatre, m'agradaria que es pogués valorar la posta en escena que s'està fent al Tribunal Suprem. Mai, mai, mai més. Mai més un crit, mai més un cop, mai més un mort, ni un mot de més. Mai més submís, mai més subtil, no callar més, no fer-se el ruc, no tirar rocs. Mai més una bala perduda, una dona ferida, una ferida oberta, una porta tancada, una causa perduda, una fulla caiguda, una lluna eclipsada. Un sí per un no, un gest de dolor, mai més un oblit, mai més un perdó. Ni un pas enrere, ni un pas en fals, ni un no sé pas, ni un cop de colze, ni vi al calça, ni una copa de més, ni una copa del rei, ni un fora de joc. Ni un sense lloc,
Mai més una fruta prohibida, una poma enverinada, ni cases encantades, ni desocupades, cap més caputxeta vermella. Mai més un príncep blau, ni dones amb blaus, ni princeses submisses, ni bruixes solteres, ni ratetes presumides escombrant escaletes, ni comptes de nens a Suïssa. Mai més quedar-se sol, mai més pensar per dos, mai més dormir en un banc, ni cap més bosc en blanc. Mai més sense tu, ni sense condó, mai més un punt i menys un final, mai més un vers inacabat, mai més un bes inacabat. Gràcies. Companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc n'estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si coneixeu el cau de la sirena, allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles a qui tant he estimat, si guanyem el combat. Companys, si enyoreu les primaveres lliures, amb vosaltres vull anar, que per poder-les viure jo me n'he fet soldat. Sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc n'estimar-la, que encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants ram de flors vermelles a qui tan estimat, quan guanyem el combat. La-ra-ra-ra-ra-ra, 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 la-ra-ra-ra-ra-ra-ra, la-ra-ra-ra-ra-ra. Manual de traducció automàtica, de Ramon Solsona. Si parlo, vomito. Si replico, exaspero. Si argumento, menteixo. Si dialogo, monologo. Si discrepo, amenaço. Si denuncio, intoxico. Si m'exclamo, agredeixo. Si contesto, ofenc. Si critico, provoco. Si proposo, divideixo. Si normalitzo, discrimino. Si goso, enfurismo. Si dic Espanya, uneixo. Si dic Catalunya, dinamito. Si dic Països Catalans, assassino. Si dic castellà, cohesiono. Si dic català, disgrego. Si afirmo, acuso. Si acuso, calumnio. Si nego, sóc cínic. Si callo, otorgo. Si demano, coacciono. Si pidolo, robo. Si reclamo, atraco. Si aporto, sóc un rata.
Si faig pedagogia, encerrono. Si planto cara, incendio. Si aplaudeixo, és que vaig amb segones. Si dic que fan demagògia, faig demagògia. Si dic que m'amenacen, amenaço. Si dic que m'insulten, insulto. Si dic que m'escanyen, escanyo. Si repasso la història, deformo. Si recito el memorial de Greuges, sóc un ressentit. Si lamento els silencis i els oblits, sóc patètic. Si estic fart del centralisme, amb què em baso? Si poso el crit al cel per la manca d'obra pública, sóc insolidari. Si m'acullo a Europa, abomino Europa. Si parlo sempre en català, toco la pera expressament. Si porto un llaç groc, sóc nazi. Si em declaro català i catalanista, sóc nazi. Si dic que Catalunya és el meu país, sóc nazi. Si reivindico la cultura catalana, sóc nazi. Si aspiro a un estat propi, sóc nazi. Si penjo una senyera al balcó, sóc nazi. Si desmunto l'ultranacionalisme espanyol, sóc ultranazi. Si em manifesto l'11 de setembre, sóc un nazi entre milers de nazis. Si penjo una estelada, delinqueixo greument. Si crido independència, segueixo les consignes d'ETA. Si aboco companys, exalço el pistolerisme. Si associo el Barça al sentiment nacional, pixo fora de test. Si poso pegues a la Constitució, violo la Constitució. Si dic que la Constitució ha esdevingut una amenaça, blasfemo. Si em sento perseguit, deliro. Si temo l'exèrcit, exagero. Si pretenc que el català sigui una llengua forta, persegueixo el castellà. Si defenso la immersió, sóc supremacista. Si dic que aprendre el català íntegre, sóc un merdós nacionalista. Si dic que a les Illes Balears i a València es parla català, sóc imperialista. Si dic naps, dic cols. Si pujo, baixo. Si m'afaito, punxo. Si ploro, ric. I si ric, és que tot va com una seda i no em cal ni vaselina. Crit de poll de fira, xiscla de foll que no pira. La nit més buida del món rodola per la sala d'estar. No s'hi pot estar a la sala d'estar. La por fa por i les parets ploren com magdalenes. Hom s'ha convertit en l'altre. Es tracta de mudar la pell, però amb la ferida oberta. No és com sempre. Mai són com sempre ni les pedres. De la carn glaçant i suada en farem festa, en un poema vingut dels inferns, gira voltant el cap, gira voltant mil i una nits, fins que els glòbuls oculars raspallin les pestanyes de Mart. Fins a Venus caldrà pólvora i tos i fum a les baumes, rimbós indis desperts sempre, estancs i farmàcies oberts 25 hores al dia. Aquest xiscle salvatge més enllà de la velocitat del so, escardant pardals, núvols, avions, meteorits, satèl·lits, planetes, universos, forats negres. Fugiran els corps i la mort cabrona. Demà serà la vida i tot funcionarà a la perfecció. L'aigua farà passar la set, el sexe farà distreure les cabòries i es pondrà molt tard el sol. Sabrem que són forts enmig de la nit, sentirem com crema la paraula al coll i el bes infinit a la boca sucosa que atura el temps. Restaurarem el retaule de les coses màgiques, li farem un canvi de look al món pels que ara arriben. Ningú es vendrà l'ànima a cap déu ni a cap dimoni a partir d'aquesta nit, a partir d'aquest xiscle on hom muda la pell. Rimbaud indi, despert amb la cara pintada de símbols verds. Rimbaud, ulls oberts. Rimbaud, traficant d'armes, de paraules, d'inferns i de follies. Hem après a girar sobre el gel despullats i sagnant, dibuixant-nos l'autoretrat exacte i som un poll. I si tots volíem ser famosos i envejats, quina sort de no ser-ho, quina fam de fam insuportable.
el ventre xiscla i a casa es mouen coses soles. Una ampolla, una capsa de pastilles, no és una casa avorrida. Ens comencem a conèixer aquesta nit, la nit més buida del món. El xiscle ferit de la fera de fira, les abstinències venen de voler cruspir-se el món. Tant és, ara és buit, i a la sala d'estar seu i escolta la gramola. Fuma i observa, observa i fuma. És tan estrany, té cara de nen d'antiquari. Com si s'hagués de trencar l'albinisme, arribarà a fer-se de dia i demà serà la vida i em calçaré per primera vegada. I sortiré per primera vegada i passejaré per primera vegada. O no sóc ara l'espasme infinit per primera vegada. Tens foc? Per primera vegada? Sóc un poll de fira. No sé més. Per primera vegada, el primer que vaig veure al trencar la closca va ser una muntanya russa. M'agrada l'olor de xurros que desprèn l'existència. De mentides ho són les que em dic. De veritat, no n'hi ha cap. Realitat són les persones que estimo. Aquest vers resumeix el poema sencer. Aquestes lletres de Rambla les vaig escriure el mateix dia que van haver-hi els atemptats a Barcelona. Tot ha anat tan de pressa, tot ha succeït en un instant. Et veig malferit mentre t'estic consolant. Crido al redós, tot és en va, gent cridant i altres plorant. Veig el dia negre i feia poc que era clar. T'agafo entre braços mentre et vull recuperar. T'acarono tant com sé i no em pots contestar. Per uns moments em mires i m'adono que em vols parlar. Ens mirem sense dir res. Somiàvem estar junts. Tot eren propòsits, tot eren il·lusions. El teu cos és ple de sang. Ni una queixa, ni un esglai. Dels teus llavis, un somriure. I de la mirada, un esguard. Veig com la teva vida se m'escola entre mans. Et crido i no contestes. T'acarono i no em fas cas. Per què? Per què, em pregunto? Per què m'estàs deixant? De sobte em mires i veig que tot s'està acabant. Faig l'últim esforç. No et vull deixar marxar. T'acarono des del cor i em poso a cridar. Crido, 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 i ningú em fa cas. La foscor és immensa i la Rambla un fossar. Endavant. Respira fort, que l'aire és teu i l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és carn com tu. És alè teu que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja ferm, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu, no n'hi ha cap d'altre. La terra té per tothom camins oberts. Lluita amb qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm, que el lloc és teu. Parla ben d'art, que el mot és teu. I el pensament ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar, que el mot és teu. Pla d'intencions. Jo opto per ser optimista, tot i que pesa ser pessimista. Realment no vull ser realista. No tinc la fe del feminista ni la mà del masclista. No tinc cap de capitalista. Jo tinc en part un cor de corista. Vull ser alt com l'altruista. No tinc la faixa del feixista ni la marxa del marxista.
No tinc fitxa de fetichista ni cartera de ministre, vull dir de carterista. Tenir una part d'artista, jugar al Tetris si estàs trista. No entenc l'alt cost del costumista ni el bany de masses del massatgista. Com dirien en francès, je m'en fous del futbolista. Vull pensar que pensa el pensionista i descobrir lo més ocult de l'oculista. Tenir un acord amb l'acordionista. Vull sortir de negre en una llista. Jo vull dir té com el tenista i conjugar en primera persona el verb anar com l'anarquista. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us sempre sonen i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui, que ara us s'encadena, i quan sereu deslliurats, torne a començar els nous passos. Dels arbres caiguts que ara us sempre sonen i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, sempre molt més lluny, més lluny del demà ara ja s'acosta. Quan creieu que arribeu, sapigueu trobar noves sendes. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us sempre sonen i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos. Tingueu ben present no aturar-vos. De Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble i seràs la veu del teu poble i seràs per sempre poble i partiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teves gents i tu sols estaràs despert. No t'han parit per dormir, et pariren per vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga,
ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot, però, serà silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teva paraula, amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en cap posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament. Veníem de trepitjar terra enfangada, de les muntanyes sense camins, d'inventar-nos dreceres camps a través, d'enlairar somnis com globus de fira, fins que petaven. De ser l'obaga a l'ombra trista de les façanes dels seus palaus, de ser una brasa que no flameja, d'anar escassos de roba en ple hivern. Teníem només el crit del mut i el mot xiu-xiuejat. Ens vam trobar en tuguris de mala mort. I vam aprendre a compartir taula i paraula. El got i el ganivet. La ràbia i els petons. I ara abracem xemeneies que apunten amunt. I cantem himnes amb lletra petita. I celebrem l'amor amb bancs plens de grafits. I ens n'alcem. I esclatarà la primavera. I esclatarà la primavera. I serem la pell dels llençols estesos als terrats. Serem les mans que acullen les cireres. Els dits que posen fil a l'agulla. Les ungles que esgarrapen l'esquena de la revolta i la posen de cara. I l'omplen d'horitzó. Serem la bruixa que tot jutja el tribunal. Que jutja el tribunal. El sol que entra al menjador de casa. Que entra al menjador de casa. La torxa que desafia la nit sense complexos. Desafia la nit sense complexos. El polígon cobert de margarides. El polígon cobert de margarides. El tu i el jo. Tu i el jo. Esdevingut nosaltres. Esdevingut nosaltres. Cant de la bandera de Joan Maragall. Jo sóc la flor d'aquella primavera que els pobles fa reviure i reverdir. Jo tinc tota la saba de la terra, tota la llum del cel reflecta en mi. Els meus colors són vius. La meva flaire és la sentor de pàtria i llibertat. Fort em desplego retronant en l'aire, gala en la pau i fúria en el combat. Porteu-me alta i aixequeu-me ben dreta al damunt vostre i marxant sempre avant. I el vostre cor, teniu-me ben estreta, que el vent és fort i Catalunya gran. Ara mateix. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturs insignes no s'ha complert. I els anys passen de pressa. De res a poc, i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displacent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada
i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Miquel, Martí i Pol. Aquest poema va precedit per uns versos de la Montserrat Abelló que diuen: la claror no ha vençut la fosca encara. Fins a la matinada. Dins un joc de penombres, colpit de solitud, tot sol has caminat, desafiant els boscos, fins a trobar la llum que t'han negat els monstres. Heures i líquens i amables vidalbes t'han protegit del crit constant dels esbarzers. La pell se t'ha fet molsa. No hi ha ortigues ni arços que et privin d'avançar i afermes el teu pas dins una nit encara massa òrfana de lluna. T'atures i recobres sovint un nou alè. T'enfiles dalt dels arbres per foradar la fosca, blanc òliba del vespre, i noves veus aculls. Sota els ponts esfondrats, el remoreig de l'aigua, el doll d'una cascada nascuda de la pluja que ara endevines lluny. Llavors, tanques els ulls. Com mai, veus tots els somnis arrabassats pels ogres que en un esclat de flames encenen l'horitzó. Al teu davant, només, es dibuixa un camí. Ja no t'aturaràs fins a la matinada. Aquest poema té 25 anys. El vaig escriure en un moment en què també hi havia presos polítics i exiliats. Aquells presos polítics es deien Antoní, Ferran, Xavier, Abel i Dolors. Quatre d'aquests presos polítics eren berguedans. Hi havia exiliats. Es deien Jaume, es deien Manel i es deien Àlvar. El vaig escriure en aquest recorregut que els presos polítics actuals fan, han hagut de fer i potser seguiran havent de fer moltes vegades, aquests 500 quilòmetres que porten a Madrid. Quin mal temps, quin mal vent de ponent se m'endú terra endins? Per què un cel de foscor intueixo al llevant i en el fons del meu cor neguiteja l'esguard? Se m'enduen, companys. Se m'emporten plorant, abaltit i entristit, però no mai acabat.
Allunyant-me de tu han cregut a la fi trencar allò que ens uneix. Quina errada més gran. Que fidel restaré dins el ventre sofert de qui em té per fill seu. I quan fruitis, llavors seré ferm i valent i constant en l'amor, car encara que lluny, sento viu en la pell i en la sang i en la carn el teu nom, Llibertat. Ja no hi ha marxa enrere. Hem arribat massa lluny i el pendent de la tartera és molt més fort que el dolor de les pedres que se'ns claven i que ens enceten els peus, que el vertigen, que l'altura, i molt més fort que la por. Ja no hi ha marxa enrere. Hem arribat massa lluny. I el pendent de la tartera és molt més fort que el dolor, que el vertigen, que l'altura, i molt més fort que la por. El vincle matrimonial que ens uneix no et dona dret ni raó ni autoritat a obligar-me o fer-me mal. Però tu, en canvi, m'has picat. I ara pots dir que et sap greu, i que tu encara m'estimes, i que res hauria passat si jo hagués estat submisa i no t'hagués provocat, que al final és culpa meva, perquè jo m'ho he buscat. I no has tingut més remei que picar-me. I m'has picat. Doncs ja no hi ha marxa enrere. Has arribat massa lluny. I el vincle matrimonial que ens uneix no et dona dret, ni raó ni autoritat per picar-me. I m'has picat. Tant tu com jo som de foc, d'un foc que ens crema per dins i fa anar el motor que ens tiba. Però mentre el teu combustible és l'orgull testicular, la ràbia i la possessió, el meu no. El meu s'alimenta d'esperança i d'il·lusió. La il·lusió de poder viure com jo vulgui. El meu futur, l'esperança de ser lliure, com jo vulgui, sense tu. Ja no hi ha marxa enrere, hem arribat massa lluny. I el pendent de la tartera és molt més fort que el dolor, que el vertigen, que l'altura i molt més fort que la por. Aquest poema us llegiré al Manel Molins, un dramaturg valencià, el va estrenar el 9 de setembre aquí entre nosaltres, a Berga. I es diu Long Walk Home. Jo no sóc poeta, i això no és cap poema que brolla de les deus secretes de la llengua, no. A tot estirar, jo intento recollir el batec de les veus que pugen dels carrers, aquells crits, i el desig que clama llibertat de les persones polítiques, dels presos polítics i pel retorn dels exiliats. Ja n'hi ha prou, ni un pas enrere. Volem ser la cançó compartida, el somni irrenunciable, un poble viu i múltiple que resisteix encara. Perquè sí. Sí, resistència, aquest és el gran mot. El nom que ens agermana amb tot de dones i homes a través d'anys i panys i de tots els paranys. En nosaltres ressona el crit dels segadors, dels qui van lluitar contra els Borbons i dels antifranquistes i dels seus successors. Nosaltres som la pell d'un somni que allibera. I sí, sí, resistència és el nom, resistents. I ens van dir, això és per fi la democràcia. Podem parlar de tot sense cap violència. Podem somniar en tot. Cap somni no està exclòs. També ens van dir, tenim un projecte comú. Lliurement podeu viure des de la vostra escola, la vostra llengua mil·lenària, la vostra cultura arreu reconeguda de treball i d'esforç. I ens van dir tantes coses
que vam voler-nos creure que la nit escampava i la pluja i els llamps. Però la llum mostrava a poc la brutícia, l'engruny, la pols, el sutge, la ronya que s'arrapa. Si diem consultem per reformar l'Estat, ens omplen de bastons i de tots els atacs, de burles i d'escarnis, de mentides i d'enganys. Si diem en veu alta volem una república, no volem monarquia, ni aquesta ni cap altra, i menys encara aquesta, imposada per Franco, l'assassí de Coloms i del Garroteville, el botxí de les roses i de la llengua que ens parla. Es riuen sense vergonya i es pixen en l'arena on un dia jugàvem i elevàvem castells que l'onada besava amb la ginesta en flor. Si els diem volem una justa justícia, ens envien la Mela, l'Esmes i el gran Llarena, que troben violència, causa de rebel·lia, en qui anima la gent a marxar cap a casa. I les nostres paraules es perden en un pou d'odi planificat, de menyspreus i de ràbia. Amb tot, seguim avant, com l'home que retorna, malgrat la nit, a casa. El camí s'ha fet llarg. Recorda la cançó, Long Walk Home, i canta-la encara. El camí s'ha fet llarg i l'home està cansat. Però amb l'abatiment i la foscor regnant, l'home alça els ulls i troba els estels llunyans, forces de nou i guies per retornar a casa. Long Walk Home, endavant! Long Walk Home, que la mar ens espera, la sorra, la muntanya, els amics, els llibres, les flors, soldats d'aquesta brega. Les armes són els nostres cants. Les armes són les lletres, les armes són els cors, les armes són el somni d'un poble que camina, tot i que empresonen i que empaiten i encerclen amb jutges, encerclen amb policies a cops de porra, tertúlies amb diaris, amb ministres. La iaia porta el nen, el jove l'estimat, la vida flueix, la mar i el riu flueixen, i alcen els ulls cansats els estels que ens empenyen. No, no et rendeixis, Junqueras, Cuixart, Long Walk Home, Rull, Turull, Bassa, Sánchez, Romeva, Serret, Forn, Forcadell, Rovira, Ponsatí, Puig, Comín, Puigdemont, Gabriel, Boltònic, Hassel, Titellaires, Carrascos, alcaldesses, alcaldes, bombers, Mossos d'Esquadra, Long Walk Home, tots aquests més que mai, més que mai, que tenim també, han patit i que pateixen la tralla sota els ponts turbulents d'una aigua agitada. El riu flueix, que no esteu sols, no estem sols, que tot comença encara i trobarem la riba. Resistiu! Resistim i arribarem a casa. Després d'això ja, uf. A Peles Mestres va escriure aquest poema a la Primera Guerra Mundial, però entre les tropes republicanes catalanes a la Guerra Civil va esdevenir un himne per ells. La cançó dels invadits. No passareu. I si passeu, serà damunt d'un clap de cendra. Les nostres vides les prendreu. Nostre esperit no l'heu de prendre. Més no serà, per més que feu,
No passareu. No passareu. I si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'ha bat un poble digne i lliure. Més no serà. Per més que feu, no passareu. No passareu. I si passeu, decidirà un cop més la història entre el saió que clava en creu i el just que hi mor, de qui és la glòria? Més no serà. Per més que feu, no passareu. A sang i a foc avançareu de fortalesa en fortalesa. Però què hi fa si queda en peu quelcom més fort? Nostra fermesa! Per això cantem, per més que feu, no passareu! Els cants dels ocells que nosaltres hem cantat avui i d'altres que tenim, ens els han escrit companys de la professió nostra de forma totalment desinteressada, justament per poder-los cantar en actes com els d'avui. Avui hem interpretat el de Xavier Sans al principi de l'acte i ara ho farem amb el del Carles Prat, que és un company nostre també cantant i que a més barreja la melodia del cant dels ocells i de l'emigrant. I per si doncs, hi ha algú a la sala que no ho entén, perquè com que les sensibilitats estan a flor de pell, ho diré en castellà, perquè tothom ho pugui entendre. Les versiones que cantamos del cant dels ocells les han compuesto compañeros nuestros de forma desinteresada para poderlos cantar en actos como el de hoy, de apoyo a los presos políticos, a los exiliados y a las exiliadas, y para pedir la libertad de todos y de todas. Gracias. Mm-hmm.